Hola, sóc la Raquel i avui amb 4 papers començo un nou projecte i vull reutilitzar aquesta mena de carpeta que va arribar amb uns llibres. És una carpeta que té diferents solapes, sí? I vull reaprofitar-la per fer una mena d'arxivador. Aniré a poc i tot està una mica preparat aquí. He triat ja els colors que vull, que seran tons rosats i verds, i ja veureu com a poc va evolucionant. Doncs res, si em voleu acompanyar, som-hi! Doncs vull començar fent un sobre d'aquest tipus, amb aquest tancament, que ja vam fer en un altre vídeo, ja us deixaré el link a sota. I el que vull fer és aprofitar aquests papers. Aquest em servirà per fer el que és el sobre. El granatós seran per fer les rodones i aquest per fer la tapa. La combinació ja m'agrada. Llavors el que vull fer és un sobre que tinc una mesura de 28 per 16, que és el que me cap a la solapa de l'arxivador. I el primer que faré, doncs, començaré a retallar el que és el sobre i la tapa. Doncs bé, començarem retallant el paper a 28. El trosset que ens sobrarà el reaprofitarem per fer una mena d'acordió que farem dintre d'aquest sobre, que ja us explicaré com se fa, és molt fàcil. Ara em guardo aquest retall. I això ha de ser per 16, jo sé que me deixen com 32, 31, 32 aquests fulls, per tant, giro, i vull fer que sigui de 16, hem dit, però la pestanya de davant del sobre la vull fer una mica més curta perquè es pugui faciliti l'entrada i sortida dels papers. Llavors, ara, on tinc el regle? Aquí. Si 16 seria fins aquí, jo ho faré com a 14, fins aquí, doblegaré aquí, d'acord? Veieu? És 12 i mig, ja està bé. I ara em quedarà, encara he de retallar un pelet aquí, d'acord? No sé si m'he explicat. El sobre sí que és de 16, o serà de 16, ara que ho retallaré, però per facilitar de posar i treure els elements que es puguin posar dins, l'he fet una mica la solapa de davant una mica més curta, d'acord? Per tant, ara he de treure com a, sí, 1,5 centímetres, més o menys. Com que no és unes mesures super estrictes, puc ballar una mica. Anem a veure. Més o menys això està a 16, sí, i 28, d'acord? Us ensenyo on va. És una mica difícil de posar l'arxivador, però ara quan la solapa de l'arxivador, el sobre quedarà aquí, veieu? I ara me falta només posar la tapa. Per tant, la mesura està bé, queda un espai pels costats i un espai per dalt. D'acord? Anem a fer... anem a retallar la solapa ara. Molt bé, la solapa més o menys voldria que m'arribés com, no sé, com per aquí, la vull grosseta, però que me deixi una mica d'espai per poder posar el botó aquest botó que m'hi càpigui bé. Com que el vull fer una mica potser més grandet, jo diria que la solapa, sí, amb uns 11 ja m'aniria bé. Quedaria per aquí i em deixaria espai per posar el botó i poder fer el tancament. Jo crec que uns 11 estaria bé. A més, 11, aquesta tapa vull que vagi enganxada per darrere, que vagi enganxada per darrere, per tant li he de deixar com un parell de centímetres més. Per tant, si són, aviam, hem dit, uns 12 més 2 centímetres, uns 14 per 28. Som-hi! Aquí tindríem
Aquí tindríem els 28. Aviam, aquí. Ben recte. Així. I ara 14. Molt bé. Ara ja podeu començar a veure més com quedarà el sobre. Sí? Perfecte. Anem a doblegar-ho tot. Aprofitaré per entintar i continuarem. Molt bé. Hem dit que faríem aquí sobre una petita solapa per fer el que seria la tapa amagada per darrere a uns 2 centímetres. Molt bé. Això aniria així. D'acord? I aquí vull aprofitar perquè aquí hi haurà diverses coses a dins i no només necessito un plec, sinó que faré un parell perquè tingui una mica de com ho diria? Sempre me falta alguna paraula, que tingui més espai. Aquí no m'hi cap. Bé, ficaré aquí i faré com si fos que es diu un fuelle. Ja veureu. D'acord, en faré un altre. Aquí. Aquesta eina no és necessària, però va molt bé. Ara traiem això. I ara veieu que aquí tinc com una mena de... Ens ajuda a doblegar bé el paper i que tingui una mica més d'espai dins del sobre aquest, o de la petita carpeta. D'acord? Molt bé. Ara mateix el que he fet ha sigut fer uns quants plecs aquí per donar-li volum a la tapa i també a la base del sobre. Ara que tinc una mica més de volum per no fer un sobre pla, el que he fet també és retallar 2 cartonets petits del mateix paper que m'havia sobrat i he fet un parell de V baixes, veieu? Això ho encolaré aquí i me guanyarà capacitat el sobre, d'acord? Perquè li donarà una mica més de capacitat i farà una mica de ventall per poder-hi posar més coses i no és un sobre pla del tot, amb ajuda d'aquests plecs d'aquí i d'aquestes petites peces de V baixa. Ara ho entintaré tot, faré les puntes arredonides i continuarem. El pas següent, quan ja tinc totes les parts més o menys polides, és fer les 2 redonetes amb aquesta cartolina de color granate, les 2 redones per fer el tancament. El que em passa que jo només tinc aquesta maquineta per fer les rodones i considero que per aquest projecte quedaria una mica massa petit i doncs aquí ve la invenció. Per exemple, he agafat aquesta mesura i crec que estarà força bé. Només he de comprovar que si jo tanco el sobre, m'hi capigui aquí, veieu? Tant que me capigui aquí com aquí. I faré les mostres aquí. Agafo un bolígraf i res, l'aparto això una mica i començaré per aquest costat i res, faig una rodona amb aquesta mesura,
la retallo i comprovo si m'agrada retallar les tisores. Aquí. Anem a veure... La veritat és que retallar no és el meu fort, però està força bé. Molt bé, ja tindríem les dues redones retallades i us vull explicar una cosa que faig. Si veig que alguna punta, com que retallar no se'm dona gaire bé, alguna punta no ha acabat de ser fina, passo una llima qualsevol d'aquestes d'ungles i vaig arrodonint perquè quedi el més perfecte possible. Sí que és veritat que és un treball que no cal que quedi perfecte, però com més bonic quedi millor. Molt bé, vaig a fer una mica l'entintat de les puntes i també us ensenyaré que m'agrada, o sigui, ja m'agraden aquestes dues redones, però sí que les vull decorar una mica per dins perquè no es veguin tan llises. I la manera de fer-ho és amb una mica un segell que tingueu. Aviam, jo per exemple tinc aquesta flor i amb una mica de negre perquè no quedin tan i posaré el segell. Així, aprofito, opa, que se me'n va. Aprofito les dues, una mica aquí, és simplement perquè no es vegi tan granate, és un petit detall. Molt bé. Molt bé, ja he acabat les dues rodones, les he decorat amb una mica de segell, el petit ullal al mig, sí, i ja les he encolat. Ara, abans d'acabar el sobre, posar la tapa, he de posar aquestes dues peces per fer que el sobre sigui una mica més ampli, que no estigui, ho hem dit al començament, perquè no estigui pla del tot. Ja he encolat les dues extensions aquí als costats, sí, d'aquesta manera el sobre queda una mica més ample, i ara me quedarà encolar la tapa, d'acord? La tapa del sobre va aquí. En principi és un sobre que anirà encolat, per tant no hi hauria de fer més decoració, però sí que és veritat que mai se sap com acabarà un projecte, per tant li donaré forma aquí darrere, per tal de que si se m'ocorreix, arribat el moment, que no vagi encolat al portafoli i vull fer com potser una butxaca que guardi aquesta... Bueno, dit d'una altra manera, millor fer ja l'acabat bé, per si de cas es canvia d'idea després, d'acord? Una mica més de tinta aquí. I com que és un projecte, ho dic perquè és un projecte que m'anirà sorgint coses, prefereixo fer els acabats el millor que puga, i així d'aquesta manera puc anar avançant sense problema. Anem a veure, encolar. Haurem de posar la cola aquí, força, i ja només ens quedarà fer el tancament amb la cordeta, que és tan fàcil com posar la corda, i ja ho tindríem llest. Per tant, us emplaço a veure com ha acabat. Bé, sempre diuen que hi ha una primera vegada i aquest ha estat el cas. Se m'ha acabat la bateria, però cap problema. Què hem fet? Hem encolat la tapa, tenim això preparat, les cantonades també les hem encolat i ara ens faltaria posar la cinta. No sabia si marró o negre, però jo crec que negre és massa llampant, ja tenim prou colors.
Per tant, agafaré la de color marró i simplement és passar un nuset per aquí, per sota de la rodona. Llavors jo li dono una altra volteta. Això, a força d'anar tancant i obrint, ja anirà agafant una mica la forma. A veure si me'n surto. Aquí el nus. Sí? I després depèn quantes voltes li podem donar. Una, dues... Sí, això és el que vulguem. De fet, jo n'hi faré com a 3. El deixaré així i pendent de quan ho acaba de decorar, si poso una perleta, si no una coseta aquí, si no li poso, d'acord? I aquest seria el sobre que anirà dintre del projecte d'aquell carpesà que us he ensenyat. Doncs anem fent.